Puertas Abiertas. Puertas abiertas en CV Radio y abrimos las puertas a les historietes valencianes, a les tafanerías. Hoy el título de la tafanería de hoy es El regidor assassinat. La locución es de Kiko Ford y el montaje musical de Carles Hernández. En gener de 1911, el contratista d'obres Joaquín García Romero, que havia estat regidor de l'Ajuntament de València en temps de l'alcalde Joaquín Santonja, tenia 60 anys. García Romero estava casat des de feia uns 40 anys i tenia 4 fills. L'antic regidor mantenia relacions des de feia uns 15 anys amb Bernarda Ortola Femenia i altres dones que ésta li proporcionava. En aquella època, Bernarda vivia al carrer de la Nau, número 14, en companyia d'una altra dona que feia passar per neboda seua, Dolores Jimeno Tamarit, i un parell d'hostes. Un d'ells pot ser nebot de Bernarda, o així ho feia creure. La infidelitat del contratista era coneguda almenys pel seu fill Joaquín, que, segons Bernarda i Dolores, alguna vegada havia anat a buscar-lo al pis del carrer de la Nau. ¿Qué os puedo contar de la leyenda del aire, el indomable e inolvidable Jalisco? Feia poc que el fill s'havia vist implicat en un robatori. La policia li havia trobat mercaderies furtades de la drogueria de Sant Antoni, per la qual cosa li havien obert un procés judicial. El jove es trobava en llibertat baix fiança. Ahora mi porche sin luz, si caen gotas avisando que hay tormentas, ya vuelvo a pensar. Per la seva falta de recursos, el pare havia eixit com a fiador. El jove es dedicava a cosir gavanys per a senyores en una casa del carrer Maldonado i anava a dinar amb els seus pares, però les relacions eren tenses per raó de diners. Un diario en blanco, ¿dónde estás, planeador? Quiero el perfume de la hora. El fill havia arribat a maltractar al pare en públic i fins i tot davant de Bernarda i Dolores, que segons la seva versió va amenaçar-lo amb pegar-li un tir. El dijous 19 de gener de 1911, després de dinar, Joaquín va anar-se'n a l'Ateneu Mercantil. A les 3:30 va eixir d'esta institució cap a Burjassot, a una casa tradicional de planta baixa i un hort al darrere, ubicada al carrer Isabel la Catòlica número 11, junt a una finca en construcció i a prop de la carretera de Godell. Havia llogat la casa i pagava les mensualitats, però els rebuts eren girats a nom de Bernarda. A la casa esperava esta amb Dolores, que havien eixit de València a les 3 de la vesprada en tramvia. En arribar a la casa, Joaquín marxa a l'habitació amb Dolores i damunt del llit es posa a berenar els dolços i pastissos que ell mateix havia comprat de camí i a prendre vi blanc que li servia Bernarda. Les dones li havien convençut que aquella vesprada li portarien una dona que li ajudaria, donant-li una beguda vigoritzant. Mentre les dones fingien que esperaven, Bernarda li oferia a Joaquín un got de la beguda que era, en realitat, un verí d'un compost de mercuri dissolt en vi. Pronte, Joaquín comença a sentir-se malament, amb suors i diarrees. Les dues dones intentaven mantindre-la dins de casa, amb l'excusa de donar-li aigua amb sucre i preparar-li una infusió. Però Joaquín va fer per anar-se, i això provoca que les dones pugnaren amb ell.
L'home, quasi miraculosament, aconseguia escapolir-se. Pogué pujar a una tartana per a tornar a València. Ja damunt, el tartaner li donà una safata per als vòmits de sang i l'abrigà amb una manta. El conductor es dirigí ràpidament a la plaça de la Constitució, que actualment és coneguda com a plaça de la Mare de Déu, on vivia el doctor Eduardo Vilar Torres. Joaquín va dir-li al seu metge que l'havien enverinat. El facultatiu l'acompanyà en un cotxe de cavalls a casa seua, a l'aleshores conegut com el carrer Burjassot, que ara està reanomenat com a carrer de Llíria. En arribar, a les 9:15, isqué la portera i Joaquín repetí que havia estat enverinat. El metge, que havia donat avís al jutjat, no es va separar del malalt en tota la nit. Arribaren els funcionaris judicials i Joaquín va prestar declaració. Cap a les 2:30 de la matinada, els vòmits deixaren de ser sanguinolents, la qual cosa va fer que la família recuperara l'esperança. Però a les 5 de la matinada, l'home morí. Poc després, Bernarda i Dolores foren detingudes al pis del carrer de la Nau, que va ser escorcollat per l'autoritat. Els funcionaris del jutjat de Serrans, després de fer que un manyà obrira la porta, accediren també a la casa de Burjassot, on trobaren un llit amb la roba desordenada, restes de berenar, un got amb aigua i diverses botelles. Una botella de vi blanc, amb un pols rogenc en suspensió, va ser precintada i enviada al laboratori. Al jardí de la caseta, ornat amb una font amb una escultura d'un Neptú, els funcionaris i els periodistes que l'acompanyaven feren una trobada esgarrifant. Havien preparat un clot d'uns 2 metres de llarg, 60 centímetres d'ample i 80 de fondària. Allò semblava una sepultura disposada per albergar el cos de Joaquín. Era poc fondo, perquè havien topat amb una gran roca, però també s'hi va trobar un sac per a posar el cadàver. El jutjat va remetre exhorts per intentar localitzar un nebot de Bernarda que havia desaparegut del domicili la vespra de l'enverinament, però no el localitzaren. L'opinió pública se sorprengué quan el jutge detingué a Joaquín, el fill del mort. Pensaren que la mort del fiador determinava la detenció cautelar. Tanmateix, la raó era diferent. En les seues declaracions, Bernarda va dir que el fill de la víctima havia promès una considerable quantitat de diners si mataven al son pare. Fins i tot, Bernarda afirmava disposar d'un document privat. De fet, diversos creditors de les dones asseguraren a la policia que, pocs dies abans, les dones havien assegurat que prompte pagarien els seus deutes. Per tot això, el jutjat decretà el processament immediat del fill, que, per altra banda, havia protagonitzat diversos altercats amb son pare. En morir Joaquín, el jutjat va ordenar diverses anàlisis forenses, la qual cosa ajornà la inhumació més de 50 dies. Segons el registre del cementeri general, el cadàver fou soterrat el 13 de març, en un nínxol senzill. La gent es preparava per a les falles. La seva dona, Maria de los Desamparados, sospitava de la infidelitat de l'home. En un dinar ja le havia insinuat: «Tu tienes un arreglito». Li preocupava la relació de l'exregidor i el seu fill, però l'enverinament ja excedí la seva capacitat de resistència. Després d'estos fets, caigué greument malalta i va morir pocs dies després, sent soterrada el dimarts 4 d'abril.
Per al 25 de juny d'aquell any de 1911, el fiscal qualificava la causa i demanava pena de mort per a les 3 persones processades, Bernarda, Dolores i Joaquín, el fill de l'exregidor. El judici començà el 7 de febrer de 1912. Les dones foren condemnades a cadena perpètua i al pagament d'una indemnització i de les despeses judicials. I el fill del contratista, defensat per l'eficient advocat Juan Barral, va ser absolt. Deu anys després de la sentència, en febrer de 1922, Dolores Jimeno va morir. Bernarda va ser posada en llibertat en juny de 1927. Pel que fa a Joaquín, el fill, va refer la seva vida a Barcelona, on regentà una sastreria al carrer Cabanes, número 38. Puertas abiertas.